Un dia en què Jesús estava reunit amb els seus disciples al camp proper a l'estany de Tiberiades. Veient la plenitud que havia vingut a escoltar-lo, es va decidir a donar de menjar a aquella gent que no havia portat que viure i estava de feina. Va tenir compassió de tantes homes, dones i nens, i amb l'ajuda dels seus deixebles va donar menjar a tantes persones. Amb una paraula i un gest de compartir, és a dir, una miracle de solidaritat. L'Evangeli de Sant Joan ens relata aquest gest de Jesús, com la gent va quedar molt satisfeta i admirada per poder menjar en aquell lloc sense botigues ni mitjans. I va pensar, aquest és el gran profeta que estem esperant. Ell és probablement el Messies, que podrà salvar Israel dels seus sofriments. Jesús no desitjava aquesta aclamació popular i es va retirar discretament, sense que la gent se n'adonés. Va pujar un turó proper a pregar amb el seu pare, però la gent es va posar a buscar-lo i el va trobar. Molts recordaven que el descens al cel avantpassats havien substituït gràcies a una farina misteriosa que és dispositiva cada nit i que permetia fer coques alimentàries i que va anomenar manna. Veient, doncs, que era un moment propici per iniciar una catequesi, perquè sí, bé a l'aliment diari, el pa és molt necessari. No era suficient perquè compleguessin el projecte de Déu sobre ells, donar-los una vida superior. I per això va començar a dir-los que l'aliment més substancial que Déu Pare desitjava donar-los era com el manna del cel. I va continuar dient-los això. Jo soc el pa viu que ha baixat del cel. Jo soc l'aliment de vida eterna que pot satisfer. Igualment, jo soc el pa de vida, és a dir, el meu cos és un menjar sant que Déu vol donar-vos perquè tingueu vida eterna. Una vida de fills de Déu que aviat us donaré. Jesús anunciava així el seu projecte de transformar el pa de la taula en el seu cos, en la nit de Pasqua i encara més endavant. En aquesta festa de Corpus d'aquest 2020 no podem oblidar-nos de la situació greu que hem viscut tots, aquesta pandèmia que ens ha tancat. I en compte de vida hem tingut moltes morts. No és que Déu hagi enviat aquesta malaltia mundial, però hem de reflexionar. Per què ha estat tan greu i tan general? El Papa Francesc ens ha parlat de la nostra mare, la terra. Tots som conscients, com ho va ser Sant Francesc d'Assís, que ella ens alimenta, és dona bellesa al món. Però com tota mare desitja que se la respecti. Déu vol que visquem una vida plena, però una vida compartida, amb menys pobres mamelucs, a banda de pocs rics que són voraços al seu aurari.
Actualment sabem que la fam ha fet la seva aparició en molts llocs. Molta gent no té què menjar. La nostra economia està transformada i malmesa. És com una crida a la conversió. L'Església Comunitat de Creients ha començat ja a sortir a la recerca dels més abandonats, a ajudar-los. I molts altres han sentit una crida a major solidaritat. Però comprenguem que aquesta crida té un futur urgent: salvar el planeta Terra de la seva destrucció, amb el ple pensament dels que en deixen i deixar i viure en futur.